Bé, molt bones tardes. Gràcies a l'organització per haver-me convidat. Suposo que la presentació que faré ara se surt una mica de la tònica que heu portat durant el dia, però veureu que és molt complementari, perquè el pacient, quan arriba a la consulta, i quan, no a la consulta, sinó quan està dins del sistema sanitari i quan ha d'estar parlant de la seva salut, no només té la informació que li arriba dels professionals sanitaris o la informació que li arriba de l'administració, sinó que a part porta una maleta informativa, que en aquella maleta té de tot, no? Té el que troba a les xarxes i la informació que li arriba de forma passiva. O sigui que d'entrada diguem que qualsevol persona, qualsevol ciutadà, tenim accés a la informació de dues formes. Per una forma, una recepció passiva de la informació, estem a casa, estem cuinant i estem sentint la televisió, el que s'està dient. O mirem el diari i en el diari hi ha informació de tot i entretant, de tant en tant, es colen informacions que tenen a veure amb la salut. O estem a una pàgina, al nostre perfil del Facebook i veiem tot el que passa durant el dia, els nostres amics, els nostres grups que hem fet me gusta, i tot això també ens serveix com un mitjà de comunicació que em porta a noves informacions, noves notícies que jo m'entero del que està passant de forma passiva, sense fer un esforç específic. Això més o menys afecta al global de la població. Segons estudis aquí fets a Espanya, l'enquesta que es fa cada 2 anys a la Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia, veu que aquesta recepció passiva, el 97% dels ciutadans de tot Espanya diuen que tenen accés d'aquesta forma passiva. Sempre hi ha un percentatge petit, que són aquelles persones que sembla que no tenen accés a aquests mitjans de comunicació, suposa que són més antisistema, per dir-ho d'alguna forma. Bé, pensem, gairebé el 100% de la població té accés de forma passiva sense que vulguis, encara que no t'interessi res. Temes de salut, tu vas sentint i tot això va empapant i va creant-te les teves representacions i el teu background de coneixement sobre salut. A part, hi ha un percentatge de la població cada vegada més alt que, a més de sentir-ho passivament, entra i consulta. Tu entres al Facebook, veus el teu amic que ha publicat, et posa un link d'un retall del País o un vídeo que ha vist del YouTube, em fa gràcia, t'interessa, et crida l'atenció i entres a buscar. I no només entres en aquell vídeo, sinó que a més busques més informació, etc. O estàs abonat en alguna newsletter d'alguna entitat, d'alguna web, d'alguna associació que tingui a veure amb temes de salut, etc. Més o menys se'ls calcula que aquest percentatge de població que actualment té aquesta doble missió, aquest doble patró de recepció passiva i cerca activa, estaria en un 50% en general quan parlem de temes de ciència, salut i medi ambient, però sempre en el tema de salut sabem que el percentatge fins i tot pot ser més gran. Bé, doncs el que farem avui en aquesta última sessió és veure una miqueta quines són les influències, quins són els actors que hi participen en aquesta informació que ve fora del món sanitari i per què ens interessa tant, quin impacte tenen en la societat, quins són els mecanismes d'acció, per exemple, dels mitjans de comunicació, per què continuem parlant de mitjans de comunicació si sembla que ja ningú compra el diari en paper. Veurem que encara hi ha molta influència dels mitjans de comunicació, no només en el mitjà en si, que admires la televisió o admires el diari electrònic, sinó que molta de la informació que circula per internet, fins i tot tota aquesta informació que fem moure a les xarxes socials, molta està produïda per mitjans de comunicació. Hi ha periodistes darrere que l'han produït. A part dels mitjans de comunicació, òbviament, hi ha molts més actors, que és una mica el que veurem. Us deia la Lourdes que últimament, en els últims anys, hem coincidit en algunes reunions que organitza la Fundació Vilacases. La Fundació Vilacases i el centre on jo treballo, que és l'Observatori de Comunicació Científica de la Universitat Pompeu Fabra, des de l'any 97, o sigui, des de fa quasi 20 anys, fem un estudi anual que es diu Informe Quiral, que igual algú de vosaltres el coneixeu, i en aquest estudi, nosaltres quan ho vam posar en marxa, ens plantejàvem, dèiem, és que els mitjans de comunicació realment porten una informació sobre salut que es pot millorar.
hi ha moltes deficiències, moltes incorreccions, només es fixen en determinades coses i no van a lo que realment li interessa a la ciutadania. I el nostre objectiu era precisament millorar aquella informació dels mitjans. Però clar, per millorar una cosa primer l'has de conèixer. I el que fem és que cada any fem un informe. Durant molts anys hem fet una monitorització de tot el que es publicava sobre salut als principals diaris de difusió generalista i miràvem cada dia què és el que es publicava, quines eren les fonts d'informació, com es deia, perquè ja es deia d'una forma o es deia d'una altra, etc. I ara, en els últims 5 anys, en lloc de fer una monitorització exhaustiva, el que fem són estudis monogràfics. Un any hem fet l'estudi de la cobertura periodística, la cobertura en els mitjans de comunicació del càncer, un altre d'Alzheimer, de sida, etc. Si al principi en el nostre informe només fèiem premsa, perquè estàvem parlant de l'any 97 i la premsa diària tenia un paper determinat i una presència determinada, últimament ja això se'ns quedava molt curt i per això en els últims 4 o 5 anys el que hem fet sobretot és introduir també l'estudi de la informació que hi ha a internet, des de xarxes socials, però també fins i tot com són les cerques d'informació que fa la població, quin tipus d'informació busquen, de què depèn, quina relació hi ha també amb les notícies que apareixen, etc. O sigui que fem un estudi multicanal, multimèdia, i també estem introduint l'estudi no només del que passa aquí, en general aquest és un estudi de tot Espanya, però també ho comparem amb com es cobreix les informacions de salut en mitjans internacionals. Bàsicament, les coses que explicaré estaran molt centrades en els resultats que han anat donant aquest estudi al llarg dels anys. Està tot a text complet a internet. El proper 17 de juny fem la presentació de l'últim informe, que és el del 2013, i és sobre medicina regenerativa, però es pot trobar tot l'anterior des de l'any 97. O sigui que hem vist tot, hem vist passar molta part de la història de la salut, de la recerca biomèdica i de molts canvis, i sobretot hem vist com el món es anava adaptant a les tecnologies. Altres temes o altres punts que igual tractaré també estan tractats en aquests 2 llibres, en aquests 2... Perdoneu-me el meu català perquè soc andalusa i de tant en tant, però bueno, aquests 2 llibres. Aquest de l'esquerra és un llibre col·lectiu que s'acaba de publicar fa poc, està totalment online, en PDF, es pot baixar, em sembla que són 40 autors que hem participat, i està aquí tot el que seria comunicació en salut des de totes les perspectives, des de comunicació amb pacients, associacions, amb mitjans de comunicació, etc. És una obra bastant recomanable, entenc jo. I després hi ha l'altre llibre, que aquest sí que és una editorial que ho va publicar, és més sobre una reflexió més ètica de quins són els punts ètics que hauríem de valorar quan estem en contacte amb el que seria la comunicació en l'entorn mèdic. Molt centrat també en el paper dels mitjans de comunicació, que de fet és la meva especialitat. Bé, doncs comencem. Quan jo em plantejava com fer aquesta sessió, pensava que el que farem sobretot és veure les últimes dades que hi hagi sobre quin és l'accés a la informació, quines són les principals fonts d'informació per al ciutadà. L'any 2013 va sortir publicat aquest estudi, és un neurobaròmetre, que com sabeu són estudis que fa la Comissió Europea, un qüestionari molt llarg de moltes preguntes, i aquest va sortir en el 2013, i el resultat que deien a la pregunta de quines són les principals fonts d'informació sobre els temes de salut, els ciutadans contestaven quasi la meitat, sobretot era el professional sanitari, el personal mèdic, el personal d'infermeria, etc. Era la principal font d'informació amb un 45%. Després d'aquest, a continuació venia televisió, llibres, premsa, revistes, si li sumem ràdio, internet, mitjans de comunicació, veiem que també té un paper molt, molt important. Teníem el paper internet aquí petitet, només ho reconeixia un 3,5% de les persones consultades, i això una mica era el panorama que teníem. No s'ha repetit una enquesta igual, idèntica, no la tenim, per això no puc tenir les dades actuals.
Clar, això estem parlant del 2003, en principi no és molt, però si nosaltres pensem en les transformacions que hem tingut en tan poc temps, aquestes dues fotos són molt il·lustratives. Les dues són fotos de la plaza de San Pedro. Mi cultura religiosa no és muy profunda. Les dues són fotos fetes al mateix lloc. Una era quan va morir l'anterior papa i aquesta és en la cerimònia de beatificació del papa Juan Pablo II. En les dues fotos el canvi és molt evident, no són espelmes el que porta la gent, són mòbils i això ha sigut només en un període molt breu que no arriba ni a 10 anys. Tot això, si ho apliquem al nostre àmbit, aquella diapositiva que posàvem qui són les principals fonts d'informació ha canviat en aquests 8 anys? Doncs probablement. No tenim tantíssimes, no hi ha exactament aquella enquesta, però hi ha moltes semblants que ens donen idea de la preponderància que està adquirint internet en general com a eina, com a canal per accedir a la informació per part de tots els ciutadans, no només dels pacients, sinó també de les famílies o de qualsevol persona que té interès per la salut. El personal sanitari continua sent la font d'informació que la gent destaca com a prioritària i després sempre hi ha com uns canvis entre el paper que té la televisió, la ràdio, internet, etc., de forma que en els últims anys internet ha desbancat en general el paper de televisió i ràdio en l'accés a la informació. Aquesta enquesta és específicament sobre com accedeixen a la informació sobre antibiòtics. És un altre eurobaròmetre, aquest és més actual, és del 2013. És molt interessant perquè és tot un estudi que es va fer sobre el nivell d'informació que té el ciutadà europeu, comparativa amb països, com accedeixen a la informació, quines són les fonts que els generen més credibilitat, etc. Continua el metge situat en primer lloc com a font d'informació, la farmàcia, l'hospital, etc. Anem baixant, van sortint les pàgines web dels llocs que tenen a veure amb, o sigui, pàgines web oficials d'entitats sanitàries i a baix de totes, que aquí ni surten, estarien altres webs no reconegudes d'entrada per als pacients. En general, el resum d'aquesta pregunta eren les principals fonts d'informació sobre salut, doncs continuem veient que el professional sanitari continua sent la principal font d'informació, però que a més hi ha altres canals com llocs que tinguin a veure amb la sanitat i altres llocs que no tenen res a veure amb la sanitat, però que el pacient també reconeix que li poden servir d'informació. Si en aquest mateix estudi se'ls preguntava per campanyes, si recordaven les campanyes que s'havien fet sobre l'ús dels antibiòtics, aquí un dels aspectes que veiem és que quan és una campanya, de fet és la televisió o els mitjans de comunicació de massa el que actuen com a fonts d'informació. En el cas de la campanya ja no és directament el professional sanitari, sinó que sempre és una informació mediada, per això es diuen mitjans de comunicació, perquè actuen entremig, fan d'intermediaris entre qui necessita donar aquella informació i aquell receptor que volem que arribi. També es veia en aquest estudi que només 2/3 de la població recordava haver sentit alguna vegada o haver vist un anunci que tingui a veure en campanyes sobre l'ús dels antibiòtics, el qual era bastant decebedor perquè eren campanyes que s'estaven fent justament a tota Europa en els mesos previs. O sigui que aquelles campanyes que estem utilitzant mitjans de comunicació no sempre arriben a tota la població, és una cosa sabida, però de tant en tant veure les dades també ens va bé. De pas, ja que estem en aquest estudi, no té tant a veure amb l'accés a la informació, sinó amb el que fem amb aquella informació. En aquesta gràfica, que els del final no la veuran, però us lo explico. Aquí la pregunta es, dice, para cada una de las siguientes afirmaciones, dígame si piensa si es verdadero o falso. Entonces la afirmación es, los antibióticos matan a los virus.
Lo que hay en azul son las respuestas correctas y lo que hay en rojo son las respuestas incorrectes. Des de lejos veréis que, des de lluny esteu veient que realment el percentatge de població que aquesta pregunta no sap la resposta correcta és molt alt. I això es veu fins i tot la comparativa entre països. Espanya realment en aquesta pregunta en concret estem molt malament parats, estem molt per sota de la mitjana europea. O sigui que tenim aquelles campanyes, primer que no arriben a tota la població, després tenim algunes deficiències en alguns sentits, com per exemple coses molt bàsiques com aquestes. Això era una mica la passada, però també per aprofitar i veure. Això és la situació d'Espanya, que com veieu el percentatge de respostes correctes no arribava al 30% i era molt més baix que la mitjana europea. Moltes vegades és això, estem donant una informació molt acurada, molt fina, molt rigorosa, però a vegades coses molt bàsiques encara no estan enteses per part de la població. La població parla de cèl·lules mare, però alhora va a la farmàcia i quan té grip o pensa que té grip es pren l'antibiòtic malament pres per poder-lo, per suspendre-les. O sigui, hi ha aquestes sempre inconsistències en la informació molt provocades per tot. M'ha agradat la diapositiva que es veien els diferents animals que comporten el sistema sanitari, que porta el doctor Cornet, perquè realment tenim molts desequilibris en quant a la informació. Anem de coses molt precises i molt acurades i coses molt bàsiques igual no les tenim tan dominades. Bé, veiem més entrant en el que seria la informació que hi ha a les xarxes, perquè jo deia que la meva xerrada aniria de mitjans de comunicació i encara no hi he entrat en mitjans de comunicació. Són tan importants els mitjans de comunicació? Per exemple, mirem el que passa a les xarxes socials. En aquest cas és un estudi que s'havia fet sobre les fonts d'informació que hi havia en un foro sobre esclerosi múltiple. En aquest foro sobre esclerosi múltiple hi havia molta informació sobre una tècnica que no té cap evidència científica, que no sé si heu sentit parlar, és una tècnica que se li atribueix a un metge italià que es diu Zamboni, que diu que s'ha de fer un determinat tipus de tractament vascular per tractar l'esclerosi múltiple. Com que no hi ha prou evidència científica, a Itàlia, que és el seu país d'origen, aquest tractament no s'ha continuat la investigació, s'ha frenat i evidentment no es prescriu. I en altres països que s'estan intentant, també sempre el resultat és que es para, perquè una vegada es veu que no hi ha evidència, es para aquesta investigació i evidentment es para també el tractament. Aquest tipus d'informació, que la trobem molt sovint a xarxes socials, genera molta discussió, molt debat, hi ha molta gent opinant i fins i tot hi ha moltes accions de lobby. Hi ha moltes xarxes socials que funcionen com a lobby per reclamar aquelles teràpies que el sistema estàndard, el System, no les accepta o pensa que no hi ha evidència científica suficient com perquè estiguin implantades en el sistema. Aquest cas concret és un foro sobre esclerosi múltiple en el qual es parla molt d'aquest tipus de tractament. Les barres de colors indiquen, les que hi ha més a sota, el color blau més fosc, està indicant en tots aquests missatges a quines fonts d'informació s'estan referint. Bàsicament, quasi totes es fan referència a altres xarxes socials i sobretot a YouTube, moltes a YouTube. En vermell parlen de fonts d'informació que són a nivell d'organització, empresa, institucions. En el blau entremig, que també té una bona presència, són links a notícies o altres mitjans de comunicació. I anem baixant. En taronja tenim la informació que va directament a fonts científiques, en blau altres, i en groc links personals. I això és una mica el que trobem en els foros. Hi ha molt link a altres xarxes socials. Llavors hem d'anar a les altres a veure d'on sortia la primera informació. Moltes vegades ens trobem que la primera informació o bé sortia directament d'una empresa o bé sortia directament d'un mitjà de comunicació, però l'hem anat transformant, l'anem meneando, que es diu també,
l'anem movent, li anem interpretant, li donem el nostre toc, li donem també la nostra credibilitat quan li posem me gusta i el nostre amic veu que si a mi me gusta, doncs jo li dono allà un valor afegit en aquella informació. Però, bàsicament, en aquest fòrum, que era un fòrum amb molt moviment, hi havia poquíssima informació que vingués directament d'informació científica. I molt era això que s'havia meneado d'altres xarxes, etc. A YouTube, què és el que circula? Perquè veiem, per exemple, que una de les coses que més es mouen és la informació que ve de YouTube. En un altre estudi que estem sobre la informació científica que circula a YouTube, hem estat mirant el que li diuen els més populars. Sabeu que a YouTube us fan com recomanacions i hi ha uns canals que diuen els més populars de YouTube, en el mundo, en Espanya, etc. Si agafem els vídeos més populars de YouTube, en la secció categoritzada per ciència i tecnologia, que dintre d'aquesta està també salut i qualitat de vida, em sembla que també es diu. Dintre d'aquesta veiem qui ha penjat aquell vídeo, com s'ha identificat, i veiem com s'identifica, resulta que el 36,9% són empreses i organitzacions. I després venen els usuaris individuals. A vegades pensem que les xarxes i que YouTube és una cosa molt democràtica, broadcast yourself, que tots els usuaris fan els seus vídeos, els pengen i que és la intel·ligència col·lectiva, que tots estem a la mateixa alçada, però resulta que YouTube, amb el pas dels anys, s'ha anat comercialitzant i avui en dia ja en aquest sector els vídeos sobretot són els que estan produïts per empreses. Molts són directament anuncis, però a vegades els anuncis arriben a estar en aquestes posicions dels més populars. O sigui, hi ha una comercialització cada vegada més gran de YouTube, de Facebook, de totes les xarxes i en general el mateix que va passar amb l'internet 1.0, o sigui, els websites, que al principi era una cosa molt acadèmica, després van entrar gent que estava més avançada en l'ús de les tecnologies i finalment van entrar totes les empreses i avui en dia té un ús sobretot a nivell d'empreses i organitzacions. El mateix està passant en totes les xarxes, sobretot Facebook, Twitter i YouTube, bàsicament. I aquests continguts, en aquest cas, ja no estan mediados per els mitjans de comunicació, ja no intervé el mitjà de comunicació, sinó que el que ha fet l'empresa és fer un bypass dels mitjans i va directament a l'usuari. El laboratori directament posa una informació que arriba directament a l'usuari. El laboratori, encara que la legislació espanyola prohibeix que hi hagi una publicitat directa, hi ha parts que sí que es poden fer i a més també l'usuari pot accedir a la informació que arriba d'altres països. O sigui que per una banda hi ha el bypass, hi ha aquesta informació directa a les empreses, per una altra banda hi ha també el paper que continuen fent els mitjans de comunicació perquè se cuelen, se mezclen dintre de tota aquella informació que ens anem repartint i dividint, i després està l'usuari individual que també penja i també va entrant la seva informació cada vegada amb un paper relativament inferior perquè se'l mengen les empreses, però encara estan allà i encara va enviant informació. Llavors, si fa 10 anys ens queixàvem molt dels mitjans de comunicació perquè deien que la informació que feien realment era poc rigorosa, no era útil o moltes vegades era enganyosa, doncs ara el que veiem és que, clar, que la informació que tenim ja no hi ha cap filtre. En el cas dels mitjans de comunicació hi ha el mínim filtre, que vol dir la deontologia professional del mitjà, del periodista, les fonts que es poden incloure o no es poden incloure en un mitjà de comunicació. Hi ha un mínim de paper de professional del periodisme que acompanya el ciutadà en explicar-li el que considera que serà més útil pel ciutadà o el que considera que és la font més rigorosa. Però quan li traiem el filtre d'aquesta professionalitat, a internet evidentment trobem absolutament de tot, trobem el mateix que trobem en el món offline, tots són mons reals, l'online i l'offline tots dos són reals, però en l'online trobem el mateix que en el món offline, però sense aquests filtres tan clars que suposaven quan només ens arribava la informació pels mitjans de comunicació. Ara arriba sense els filtres de la tasca professional dels periodistes, als quals sempre
han rebut moltes crítiques, doncs ara ja ni aquesta, perquè aquest paper s'ha anat perdent. Llavors, entrarem ja en el que seria mitjans de comunicació. Hem vist una mica un panorama general de com accedim passiva i activament. Hi ha mitjans de comunicació, hi ha les empreses en allà també apropant-se cada vegada més als ciutadans. I el ciutadà que va amb la seva maleta comunicativa a la consulta, arriba a la consulta, li explica al metge tot el que té, el metge el primer que li diu és vostè el que ha de fer és no mirar internet. I el pacient, primer si s'ha atrevit a dir-li, perquè moltes vegades ni s'atreveix a dir-li el que ha trobat, però moltes vegades es troba això. No, vostè no ha de consultar internet perquè es tornarà boig, etc. Se'n va a casa, el primer que fa, evidentment, és consultar internet perquè no ens poden prohibir. O sigui, avui en dia és impossible no mirar internet, sobretot per un tema que ens afecta. Estem en aquest món i veiem també una mica com s'estudia, com són els impactes que té els mitjans de comunicació en general. I ara ja no només els mitjans convencionals, sinó qualsevol mitjà de comunicació. Hi ha diferents mecanismes, els més estudiats són els dos primers que us explicaré, que són l'efecte agenda i l'efecte framing. L'efecte agenda, l'agenda setting, el que vol dir és que els mitjans de comunicació en general contribueixen a modular el que en un moment determinat a una població determinada li interessa, li importa, li preocupa o el que està en boca de tots. Si avui parlo amb vosaltres i pensem en les últimes notícies, segurament que tots coincidim, tots hem sentit alguna cosa del Cañete, de les seves frases, compartim una sèrie de coneixements, d'informacions, millor dit, i podríem parlar en una conversa d'ascensor perquè tots tenim en aquell moment aquella preocupació o aquella informació. El que fa aquest efecte agenda és que no només ens dona aquesta informació, sinó que desperta el nostre interès. Per exemple, en aquest cas, això és una eina que es diu, us ho poso més gran aquí, és una eina que es diu Google Trends o Google Insights, i és una eina gratuïta que et permet mirar les cerques que s'han fet des d'un determinat país, per exemple des d'Espanya. I dius, mira, vull saber durant tot l'any, aquest era del 2011, durant l'any 2011, des del gener fins al desembre, quantes cerques es van fer d'ordinadors a Espanya amb la paraula pepino, o amb la paraula E. coli, o amb la paraula, etc. Jo poso les paraules i veig aquest despertar de l'interès, de la preocupació social per aquella paraula. I, evidentment, al mes de maig, coincidint amb la crisi aquella dels cogombres d'Alemanya, de l'E. coli, etc., veiem que des de molts ordinadors espanyols la gent busca què és esto de E. coli. E. coli no és una paraula que la gent busqui normalment, no? Doncs es desperta just coincidint amb la notícia alemana. Hi ha una relació, una associació en el temps entre la notícia i aquesta cerca d'informació molt clara. Per què posem dues paraules, pepino i E. coli? No sé si us recordeu que la crisi aquella, al cap de 4 dies, se sabia perfectament que els cogombres no tenien res a veure, s'havien descartat, però durant uns dies més la gent continua fent cerques amb la paraula pepino. També perquè els mitjans de comunicació continuaven portant la imatge del pepino, o del cogombre, perdó, durant tota aquella setmana, i també moltes vegades perquè la primera informació que tenim sobre qualsevol nou concepte és la que més ens queda. En la nostra representació social, en l'imaginari d'una nova realitat, la primera imatge se'ns queda ja gravada de per vida. I s'ha estudiat que normalment les dues imatges, els dos conceptes que més et queden són el primer de tot i el que és més recent. Si tu tens una notícia d'ahir o d'abans d'ahir, això et marca molt la teva percepció i sobretot és una percepció de risc, doncs si tens una cosa molt recent, evidentment també té molt impacte. Però la primera de totes també té molt impacte en el teu imaginari. És a dir, que quan surt E. coli i el pepino, doncs el pepino durant uns dies provoca aquest estat de búsqueda d'informació i també de canvis de comportament en el consumidor, òbviament. Aquesta cerca també la vam fer en l'informe Kiral del 2011 a la paraula càncer. I veiem que al llarg del 2011 hi ha una sèrie de pics de búsquedes de la paraula càncer i van coincidint algunes amb algunes notícies.
En l'any 2011 estava Cristina Kirchner, estava Chávez, hi havia una sèrie de personatges que tenien càncer, cada vegada passava alguna cosa amb ells, la gent buscava a veure què havia passat. I també hi ha una coincidència en el mes d'octubre, que és la campanya sobre el càncer de mama. Les campanyes també tenen un efecte directe en la búsqueda d'informació. Aquestes eines de búsqueda d'informació avui en dia s'estan utilitzant molt en investigació. Fins i tot hi ha tota una disciplina que li diuen infovellance, com a infovigilància, que el que busquen és que quan hi ha molta gent buscant dolor de cap, febre, no sé què, doncs igual això s'associa a que dintre de poc ens trobarem amb una epidèmia de grip, per exemple. O sigui, hi ha eines que ens va bé per saber quins són la gent el que busca. Aquesta gràfica, aquesta és del 2012, i hi ha un pic a l'1 de desembre. Què pot ser? Què pot ser l'1 de desembre? La sida, la campanya del Dia Mundial de la Sida. Oi que sí? Us en recordeu d'altres dies mundials, a part del de la sida? Hem vist el càncer de mama a l'octubre. Com la sida, oi que no tenim? Que no ens en recordem tant? Home, segur que de les associacions de malalts se'n recordaran dels seus propis. Però la campanya mundial, la campanya de la sida és la que és més activa, té molta presència mediàtica, de sempre, de tota la vida, des dels inicis de la sida va tenir molta presència als mitjans de comunicació i això ho podem veure avui en dia veient la informació que busca la gent. No hi ha cap altra campanya que tingui tant èxit i que generi tantes búsquedes a internet com el Dia Mundial de la Sida. El càncer de mama és la segona, etc. Però les campanyes a vegades ens costen, no sempre tenen aquest efecte tan gràfic, no només el compte d'impactes mediàtics, sinó la repercussió que té amb la gent. Això és efecte agenda. Fas la campanya, surts a les notícies i la gent busca informació. Has fet efecte agenda i, com a mínim, has entrat aquesta preocupació, l'has inclòs en la sèrie de preocupacions del dia. Dèiem que també hi ha un altre efecte, que és l'efecte framing. Framing ve d'enquadre, de la imatge, la simbologia, aquella representació. Qualsevol concepte, sobretot quan és nou, intentem, o sense voler, inconscientment, l'estem associant a una sèrie de persones, una sèrie d'imatges, de símbols, que ens dona tota la nostra opinió, com configurem l'opinió sobre aquell tema. Si poso clonació, quina imatge us ve al cap? Bueno, jo suposo que heu dit això, Sí, no? Tots, quan pensem en comunicació, pensem en la Dolly. Perquè va ser el primer impacte gran que vam tenir, la primera associació a la clonació amb Dolly. I això va ser a través dels mitjans de comunicació, amb una estratègia de comunicació molt clara, molt mediàtica, molt impactant. I no només és important que ho associem a una ovella, sinó que fins i tot el que li passa a aquesta ovella, per nosaltres, és la història de la clonació. I resulta que aquesta ovella va morir abans d'hora, va morir amb mort prematura, i molta gent, quan parles de clonació, la següent frase que et diu, bueno, sí, però Dolly se murió de muerte prematura. I els centenars d'animals que han sigut clonats després no ens en recordem, no ho sabem, perquè els mitjans no han donat tanta informació i perquè no ens ha impactat tant. Ens impacta molt la primera imatge i la que és més repetitiva, evidentment. Tot això en qualsevol àmbit, i evidentment en el camp de la salut també. Si pensem en sida, quin és el símbol de la sida? Un llaç, perfecte, abans que surti un altre símbol. Aquest és el símbol de la sida, però és el símbol de la sida avui en dia. Si en lloc d'avui en dia penséssim en els anys 80, al principi de l'epidèmia de la sida, quina era la simbologia? La simbologia era el drogadicte, la simbologia era la ulla, l'homosexual, fins i tot les comunitats negres, perquè hi havia a Haití també, o sigui, hi havia una sèrie d'estigmes associats a la malaltia de la sida. Com es va canviar de la imatge aquella a la imatge del llaç? És per una estratègia de comunicació, bàsicament, no és res més. És una estratègia de comunicació encarregada a una empresa que dibuixa
Aquesta imatge, el llaç significa cooperació, el vermell significa la salut, la sang, etc. I ens canvia la connotació negativa que tenien i estigmatitzadora, la canviem per una connotació molt més positiva i més de cooperació. I això és el dia a dia. Quan estem parlant de qualsevol malaltia, qualsevol concepte que té a veure amb la salut, depèn de com l'expliquem, de com el venem, de quines metàfores fem servir, estarem creant una sèrie de prejudicis o una sèrie d'idees entorn a aquell concepte. Si dic gripe A, quina seria la imatge, quin seria el símbol? Bueno, aquest, no? Suposo. Molt bé. Però si en lloc de gripe A dic gripe porcina, doncs evidentment és una altra, no? Tenim altres imatges. Si us en recordeu, la gripe A del 2009 va començar dient-se gripe porcina en México. I en 4 dies es va canviar i va començar-se a dir grip nova, grip H1N1 i gripe A. La gripe A és més cortita, més mediàtica, no es va molt bé. Aquest canvi tampoc va ser fortuït. No és una cosa que els mitjans de comunicació de sobte diguessin ai, no, mira, porcina tiene 6 letras, no me gusta, voy a ponerle A, que és més curtet. Aquí a darrere també hi ha una estratègia de comunicació molt clara que comença per qui? Doncs evidentment per l'empresa. L'empresa del sector càrnic, del sector del porc, està espantada perquè pensa ui, això passarà com amb les vaques boixes, o passarà com amb la gripe aviar, o passarà, com que hi ha molta experiència allà de com afecten una crisi comunicativa al consum, doncs ràpidament pren mesures, se'n va a la Comissió Europea, se'n va a l'OMS i els convenç perquè busquen una altra denominació que no sigui confusa. Perquè, de fet, continuar dient-li gripe porcina era confús pel públic. La ciutadania pot pensar que menjant carn de porc pot adquirir aquesta malaltia. Canviar-li, posar-li un altre nom, si es fa ràpidament, es canvia aquesta percepció. I, de fet, va ser un èxit. Tota la resta de la comunicació de la gripe A no va ser tan exitosa. Hi ha molts papers publicats sobre les barrabassades que es van fer de comunicació de la gripe A, però sí que el canvi tan ràpid en una setmana de gripe porcina a gripe A, això sí que és una bona estratègia de comunicació en la qual van participar l'empresa, l'administració, tots els ministeris de sanitat, com a mínim d'Europa, i els mitjans de comunicació. Perquè el ministeri, quan rep la instrucció de l'OMS, la instrucció de la Comissió Europea, el que fa és enviar ràpidament comunicats de premsa a tots els mitjans de comunicació i els diu a partir d'ara la grip es diu A o nova o H1N1, però ja no es diu gripe porcina. Els mitjans públics ho fan immediat i els privats triguen migdia, no van trigar molt més. Si els interessa, a YouTube, si posen de gripe porcina a gripe A, hi ha un petit vídeo que vam fer recollint aquestes informacions i com va ser tan ràpidament el canvi del nom d'aquestes grips. O sigui que darrere de tota aquesta informació, a darrere dels framings, a vegades hi ha coses que són inconscients, que es posa una imatge de forma inconscient perquè al fotògraf li ha sortit així i la posem, i altres vegades aquestes imatges, aquestes denominacions, aquestes metàfores s'utilitzen d'una forma més conscient, posicionant-se en una banda, en una altra, etc. Aquesta fotografia es va publicar quan va començar la campanya de vacunació de la grip A. I és una dona que li estan vacunant de la grip A en el 2009. Òbviament, no és molt representativa del que passa, espero, no? Que no sigui molt representativa del que passa a les consultes, però si ja la vacuna de la grip A ja era polèmica, només falta que ens posin aquesta foto per acabar de crear aquest framing, aquesta opinió que tindrem de si anirem o no anirem a vacunar-nos. Òbviament, això també té un impacte en la nostra representació social. Bé, dos exemples més d'aquest paper dels mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació, encara que hi hagi xarxes socials, encara que hi hagi una comunicació directa, tot el que vulguis, si tu vols donar un missatge cap a la ciutadania en general, de moment no ho pots fer només per la teva web. El Departament de Sanitat, per molt que posi a la seva web una informació, no ho veuran
tantes ciutadans com si té una activitat, una complicitat amb els mitjans de comunicació de masses, bàsicament televisió, ràdio, etc. Els mitjans de comunicació, ells tenen els seus criteris professionals, els seus objectius, i poden o no poden entrar en aquesta complicitat que els demanem. Quan volem difondre una informació, volem fer unes recomanacions al públic, esperem que els mitjans de comunicació ens entenguin molt bé i reprodueixin tal qual el que jo vull dir, però no sempre passa. Veiem que hi ha diversos models en aquests intents de complicitat. Hi ha el model d'aliança, els mitjans es fan aliats de l'administració i van preparant, en aquest cas era quan la llei del tabac. Ja un any abans que s'instal·lés la llei del tabac, els mitjans van començar a fer també un paper, una campanya positiva a favor de la llei. Això també ha estat bastant estudiat i fins i tot s'ha referenciat el model espanyol com a model d'integració d'aquesta llei del tabac d'una forma bastant pacífica, sense molts enfrontaments. També s'ha de dir que si això hagués estat 15 anys abans o 20 anys abans, hauria sigut molt diferent, perquè llavors els mitjans tenien com a publicistes les empreses del tabac, o sigui que no haurien estat tan còmplices segurament, no? Però en aquest cas, com que ja no depenien tant de la indústria tabaquera, van estar convençuts i van fer aquest paper d'aliats i de còmplices. Què va passar en l'altra llei que es va intentar, la llei sobre les begudes alcohòliques, la publicitat? No sé si us recordeu que just l'any després de la llei del tabac, que estava de ministra l'Elena Salgado, van intentar fer una llei una mica més rigorosa o més limitada per la publicitat de cara als joves que estigui relacionada amb les begudes alcohòliques. En aquest cas els mitjans, tots, aquí he posat el mateix mitjan d'abans, El Mundo, però tots en general van estar en contra, es van oposar i les mateixes raons que en el tabac els semblava molt bé, aquí deien que aquestes lleis són coercitives, que ens tallen les llibertats i que l'Estat no és ningú per limitar el que volem o no volem fer, etc., cosa que amb el tabac els hi havia semblat molt bé. Evidentment aquí hi ha moltíssimes influències de per mig i entre altres, en aquest cas, la indústria espirituosa encara té publicitat en els mitjans i encara és un lobby important, no només en els mitjans de comunicació, sinó fins i tot a tot arreu. A la pròpia administració també té la influència de les grans empreses. Aquí les mides deien que eren desproporcionades, etc. Bé, veiem tot el que surt en les fonts d'informació, analitzem una miqueta quines són les seves fonts d'informació. Fins ara hem dit quina és la font d'informació del ciutadà. Ara anem a veure quina és la font d'informació del mitjà de comunicació. En aquest cas analitzàvem el cas del càncer, en els mitjans que havíem analitzat que eren televisió, ràdio i premsa, i veiem que en el cas específic del càncer, els professionals sanitaris, els investigadors, els acadèmics i els representants d'associacions professionals, com el Col·legi de Metges, etc., tenen bastanta presència com a font d'informació. En altres àmbits no. Evidentment, si ens anem a temes de política sanitària, fonamentalment és l'administració. I si ens anem a temes més relacionats, per exemple, amb l'alimentació, etc., veiem més el paper de l'empresa. Però en el càncer, diguéssim que encara és un reducte en el qual les fonts científiques encara tenen bastant de pes per als mitjans de comunicació. Després veiem que el 11,73% està representat per les associacions de pacients. Les associacions, al llarg d'aquests anys que portem fent l'informe, hem vist com a poc van creixent com a font d'informació per al mitjà de comunicació i també per la resta de xarxes. Després hi ha tota la banda d'administració, sector polític, i hi ha un percentatge mínim representat aquí pels laboratoris farmacèutics i el sector empresarial. Això ha de ser interpretat de la següent manera. Nosaltres, quan analitzem quines són les fonts d'informació, només podem veure el que diu el periodista. I el periodista diu, según me dijo el doctor no sé quién, esto es así, esto es así. Si el periodista no menciona a l'empresa que hi ha darrere o al laboratori que hi ha darrere, nosaltres no ho podem posar en aquesta cunya, no ho podem posar. Però sabem
que darrere de molta informació científica sanitària, tota la informació que té a veure amb els congressos o molta, a darrere està la indústria farmacèutica. Fins i tot informació sobre medicaments, sobre substàncies, sobre tecnologies, a darrere també està l'empresa. Però ja, i ara us explico què és això, perquè és un borrón que us ho explicaré, només m'interessa que veieu una mica la taca. Tota l'empresa, no només l'empresa farmacèutica, sinó en general, qualsevol tipus d'empresa, envia regularment notes d'empresa, informació als mitjans de comunicació, als periodistes. Els periodistes normalment amb aquesta informació descarten molta, alguna poden dir, bueno, això pot ser interessant, i sobre el que és interessant se suposa que ho han de treballar, han de buscar fonts contrastades, han de veure si és útil o no per la seva audiència i finalment han de fer un producte periodístic que no té res a veure amb la nota de premsa, perquè si és idèntica a la nota de premsa, el valor afegit del mitjà de comunicació és zero i al ciutadà més li valdria anar directament a la pàgina web del laboratori per veure aquella informació. Què està passant? Doncs que com que avui en dia tots els mitjans de comunicació tenen la versió electrònica, que s'està omplint contínuament de continguts. En aquest cas, per exemple, era la versió electrònica de La Vanguardia, que a part del que publica cada dia en el PDF, que són, jo què sé, un 10% de la informació, hi ha un 90% d'informació que va publicant durant el dia, que està només, una persona fins i tot està allà omplint d'informació, que ja quasi no els podem dir ni periodistes, són rellenadores de contenidos, que també és una paraula que s'està dient. Per omplir tant contingut i tan immediat, que és el que volem, volem sempre informació immediata, no ens da igual si és rigorosa, però queremos que esté ya, i aquella informació tan ràpida, una forma ràpida de fer-lo és agafar les notes de premsa de les empreses i directament fer un copy-paste. Si el copy-paste, com a mínim, digués això és informació que prové directament del laboratori, doncs, bueno, no està malament, el ciutadà sap el que s'ha de trobar. Però és que el que veiem és que es fan copy-pastes, es fa aquest cortar i pegar, però no es diu quina és la font. No es diu, en aquest cas, això és una informació sobre un medicament pel càncer, explicant els grans resultats d'un assaig. I el que s'ha fet és un copiar i pegar de la nota de premsa, han canviat alguna coseta i en cap lloc ens diuen que aquesta informació ve del laboratori. I el que sí que ens diuen és que el jefe de servicio de oncología médica de tal, ens posa la figura del metge com a referent de la informació i no ens diu que la informació ve d'una empresa, que no vol dir que sigui incorrecta, igual és correctíssima, però jo com a ciutadà m'agradaria veure d'on ve aquesta informació, qui l'ha redactat. I això ens ho trobem cada dia més, en les versions que es publiquen, aquella versió que després surt en paper, aquella està molt bé, normalment està tot més contrastat, no hi ha faltes d'ortografia, etc. Però la versió electrònica es cola absolutament tot. I el que passa és que avui en dia ningú va a la versió en paper. I si m'arriba una informació de La Vanguardia, jo sé que és de La Vanguardia. I no sé si ha sortit en el paper o no, perquè jo no em compro el paper, jo fa molts anys que no em compro el paper. M'arriba el newsletter, vaig mirant, i això li passa al gran percentatge de la ciutadania. Ens hem quedat amb el nom de referència d'uns mitjans que els tenim per mitjans de referència, però resulta que aquests propis mitjans tenen com dues qualitats. Una qualitat que ja moltes vegades era qüestionable, però ara ja l'han fet bona, i una altra qualitat que és més de llenar contenidos que poden ser fins i tot això, la informació directa de l'empresa. Em sembla que aquesta ja és l'última diapositiva. Si fins ara, l'última abans de les conclusions, fins ara hem vist això, que els mitjans de comunicació estan presents, encara estan molt presents, encara que han de competir també amb les noves eines que poden ser des de les xarxes socials, en les quals hi ha informació creada, bàsicament per empreses, però també per ciutadania i per empreses en el sentit ampli, per organitzacions, però també per ciutadania. Els mitjans de comunicació com a mínim tenen unes lleis, tenen un manual d'estilo, i nosaltres, si veiem la televisió, sabem que, jo què sé, que si posem el telediari de, no sé, TV3, veurem un telediari, si veiem Telecinco, veurem un altre tipus de telediari. Cadascú té les seves normes d'estil, la seva ètica professional, i nosaltres, com a consumidors d'informació, escollim en quin nivell d'ètica professional també volem
fins i tot aquí. Un tipus de notícia com aquesta, el virus del SIDA no existe, això en general és difícil que es coli en els mitjans de comunicació. No sé si us ha semblat raro veure-ho en una revista. Fa uns anys va sortir també en el diari 16, en una portada. Una vegada també es va colar en un programa de TV3, però normalment aquesta informació no arriba als mitjans de comunicació, perquè és una informació que la gent que hi ha darrere d'aquesta informació dient que el virus de la sida no existe, que no s'han de fer les proves d'antígens, que la sida és una malaltia provocada per un conflicto psicobiológico-social creado y que si te haces la prueba y te sale positivo, entonces tú mismo con tu conflicto psicológico-social acabes emmalaltint i fins i tot pots morir. Tota aquesta informació sempre ha arribat als periodistes, però els periodistes sempre l'han filtrat, perquè els periodistes fins al moment el que han fet és dir, bueno, com que jo no soc un expert, jo me'n vaig als experts i me'n vaig als estaments oficials, a l'administració, al director de no sé què, al president de la societat de tal, i sempre han anat a les fonts oficials que se li han dit, perquè el periodista no és ningú, no té els coneixements. Però aquesta informació és molt més fàcil de trobar-la a internet, a xarxes, i fins i tot molt ben posicionada. I això sí que us animo a que a l'iPhone mateix o el que vulgueu, a la tablet o al Google, poseu foro càncer o foro sida, foro el que vulgueu, qualsevol patologia, i mireu quins són els foros que estan millor posicionats. I entre aquests, quants són de l'administració sanitària, d'hospitals, de CAPs, de personal sanitari? Molt pocs. Normalment els que estan millor posicionats són moltes informacions que venen de sectors d'aquests més alternatius o d'empreses directament que et remeten perquè vagis a comprar o informacions que no tenen cap fundament o coses per l'estil. I això és el foro que es troba el pacient. El pacient que està preocupat entra, posa foro i se'n va a el que més s'assembla a la cerca que ha fet. Bé, amb tot això jo ja acabaria. De totes les investigacions que hem fet allà al meu centre, però no només al meu centre, sinó que hi ha bastanta gent que es dedica a analitzar el paper dels mitjans de comunicació, els convencionals, els nous, tota aquesta relació que existeix entre la informació, la ciutadania, els professionals, jo insistiria sobretot en aquests 4 punts. Per una banda, tots som actors, tots tenim responsabilitat de cara a la informació sanitària. En el cas de la ciutadania, per mi l'ideal seria fomentar que hi hagi una cultura científica, és a dir, que des de petits la gent també ja comenci a veure el que és ciència i el que no és ciència, el que hi ha evidència i el que no hi ha evidència. I que no tot el que sembla científic, perquè tingui símbols o planetes, és ciència. I això seria bo, intentar tenir aquesta cultura més de decidir. Els mitjans de comunicació crec que encara tenen un paper molt bo a fer, sobretot d'acompanyament al ciutadà, de mostrar-los aquelles fonts que són més rigoroses i sobretot de poder difondre ràpidament informacions que són necessàries. Però perquè mantinguin el seu paper no poden baixar la guàrdia, no poden baixar tant la seva qualitat que a mi ja m'és igual, jo me'n vaig directament a l'empresa perquè a mi el mitjà de comunicació no m'aporta valor. O sigui, amb això no es pot baixar la guàrdia. Organitzacions, grups, associacions de pacients, administració fins i tot, ha d'utilitzar molt més les eines que li ofereixen les xarxes socials. Em sembla que abans han dit que a Catalunya hi havia 4.000 pacients que estaven en programes de 2.0. 4.000 és molt poc, és que quants milions de catalans som? O sigui, 4.000 és que està molt bé com a iniciativa, però dius, bueno, és que encara xarxes socials, tothom està a les xarxes socials i resulta que en temes mèdics i sanitaris encara són tan pocs que ho hem d'explotar perquè si no altres vindran i faran coses que no ens agradaran. I finalment, això, els professionals sanitaris, una mica de paciència amb els pacients quan us vinguin amb la informació, però pensar que igualment quan se'n vagin continuaran mirant-lo. O sigui que jo el que veig i una mica el que hi ha de consells és que hi ha molts metges que avui en dia tenen una sèrie de pàgines web i quan el pacient li ve a demanar diu, miri, jo li recomanaria aquestes que crec que aquí trobarà una informació bona, acurada, que per la seva malaltia aquí trobarà molt i si no,
Hi ha molts professionals avui en dia que tenen relació més electrònica amb els seus pacients, però ni que sigui de dir, no se'n vagi sense la pregunta, miri aquestes webs que aquí hi haurà més informació. I això era tot.